Del 6 de desembre al 6 de gener, comprar a Bagà, Guardiola de Berguedà i la Pobla de Lillet tindrà premi. L'Agència de Desenvolupament, amb el suport de la Diputació de Barcelona i els ajuntaments dels tres municipis, han impulsat la campanya comercial Berguedà Express. L'objectiu és fidelitzar clients i atraure nous compradors en aquells municipis de l'Alt Berguedà amb teixit comercial que no participen de la campanya de la Federació de Comerç. En joc, vals de compra per valor de 500 euros a cada municipi i la possibilitat de participar des de casa. En el que és el projecte global de la Diputació de Barcelona, al qual es va treure finançament, al qual hem pogut contribuir en aquesta campanya, doncs també s'ha contribuït en aquells municipis on directament no poden participar de la Federació del Comerç, sinó que s'ha fet una campanya també de dinamització comercial, amb una campanya que també es llança ara i que afecta, en aquest cas, hi ha un municipi que té doble campanya, que és Bagà, diguem-ho així, per organitzacions internes seves, diguem-ho així, i llavors ja la Pobla i Guardiola de Berguedà. És a dir, hi ha tres municipis de la Berguedà que també es llança una campanya també de dinamització comercial, que en aquest cas és una campanya que són com que es generen unes targetes de, com una targeta de crèdit, que és un, diem el Berguedà Express, que és que a través d'uns sortejos de la gent que fa les compres en els propis comerços i gent de fora, en aquest cas, que entreguen les dades a través d'uns formularis d'internet, se sortegen uns vals de compra en els quals tenen doncs, unes hores durant unes hores un dia per poder fer les compres en aquells municipis. Per tant, hi ha, en aquest cas són uns premis directament que es volquen directament en el comerç. Les persones que realitzin compres en els comerços adherits rebran una butlleta per participar en el sorteig dels premis. La diferència amb altres campanyes és que a través d'un codi QR també es podrà participar de manera virtual a través dels perfils d'Instagram dels ajuntaments participants i de l'Agència de Desenvolupament. Cada municipi tindrà dos premis de 200 euros i un premi de 100 per gastar als comerços del poble. Això sí, les compres s'hauran de fer en un sol dia. El sorteig de les butlletes participants es farà el dia 8 de gener.